com aquesta empenta que a vegades hi ha gent que li falta, doncs, per donar a conèixer la seva tasca, no? I artesania, doncs, ja fa aquest paper d'agafar-los a tots, però bueno, no tothom té aquesta empenta de sortir, però bueno, és qüestió de temps i de voluntat. L'esforç que l'artesà ha de fer per contactar i per donar la llum al seu treball, ja ho sé que és la seva feina, no? Però bueno, artesans hi ha que serveixen per fer la seva feina. No tenen aquesta part de publicitar el que estan fent, no? La realitat és que l'artesà moltes vegades no surt del taller, no fa aquest pas d'anar a interessar-se o a conèixer o a demanar. I a vegades potser aquest impàs, aquesta distància, doncs fa que no tots els artesans tinguin el reconeixement que es mereixerien, no? Has de posar molta feina i molt d'interès també per mantenir aquesta connexió, no? Vull dir, es fa una feina molt, molt interessant, perquè sí que és veritat, doncs, que quan si per part de l'artesà hi ha voluntat, doncs arriben a treure coses a la llum que afavoreixen als dos àmbits, no? Però crec que potser la feina, el treball de camp, el treball de carrer, potser s'hauria de personalitzar una miqueta més dins dels recursos amb els que es compten.